El nom del nou parc que s'està construint a l'entrada de Puigcerdà es triarà per votació popular. L'Ajuntament de la Vila ha decidit que tothom qui ho vulgui pugui participar en l'elecció del nom d'aquest nou espai a través de les xarxes socials. Així doncs, tothom que segueixi la pàgina de l'Ajuntament de Puigcerdà al Facebook podrà triar quina opció li agrada més. Nosaltres, finalment, el que hem proposat és que a través de les xarxes socials, a través del Facebook, fem un, una votació popular perquè la gent pugui triar quin és el nom. Per tant, l'Ajuntament donarà diferents alternatives tenint en compte quin han estat els topònims tradicionals d'aquella zona i a més a més també si algun ciutadà vol proposar algun nom, també ho podrà fer-ho i també el, el submetrem a la votació. D'aquesta manera elegirem el nom, el nom del parc i jo espero que durant aquest any puguem concloure'l. En concret, l'Ajuntament proposarà els noms de Parc de la Baronia, per la proximitat amb el barri que du aquest nom, Parc de Sant Marc, ja que es troba al costat d'aquesta capella, i finalment Parc de la Creu del Coix, ja que és com tradicionalment s'ha conegut aquella zona. L'Ajuntament destaca que aquest serà el procés més participatiu que s'ha fet a Puigcerdà a l'hora de triar el nom d'un espai. Sí, perquè normalment els noms de, dels dels carrers, de les places, dels topònims, els sol escollir el, el propi consistori, però en aquest cas volíem que fos més participatiu i que fos la pròpia gent de Puigcerdà la que ens ajudés a, a triar el topònim i en funció del que ells escollin doncs serà el nom que li posarem. El nou parc tindrà una superfície de 4.600 metres quadrats i serà la segona zona verda més gran de la vila després del Parc Xervec. Està previst que les obres acabin aquest any.